Les civilitzacions apareixen quan un grup de gent tracta de produir més aliments controlant els camins de l'aigua de pluja per a retenir-la i utilitzar-la abans que arribi al mar. Els ibers ja practicaven tècniques de contenció i derivació de les aigües de pluja. Allà on les canalitzacions s'han fet amb èxit, s'han donat importants concentracions demogràfiques. En canvi, quan el ser humà no ha pogut o no ha sabut domesticar l'aigua, l'excés o la manca ha condemnat persones, animals i collites. A través de la història, quan una societat arribava a crear un sistema estable de canalitzacions, significava que havia aconseguit un determinat nivell de cultura. Per a fer-ho, necessitava saber les lleis físiques dels fluids, els mètodes de numeració i de càlcul, dominar algun mètode d'escriptura per a memoritzar els coneixements, crear estructures socials que possibilitaren alliberar mà d'obra per a fer les canalitzacions, desenvolupar sistemes jurídics que permeteren resoldre d'una manera pacífica els problemes que sempre comporta el repartiment de l'aigua i tindre uns coneixements sobre les evolucions climàtiques i ambientals de la zona. La característica climatològica a què s'enfrontaren els primers pobladors del que avui és la Comunitat Valenciana era que el Mediterrani compta amb la peculiaritat de tindre l'època seca al període més calorós de l'any. El món mediterrani té diverses característiques. Primera, que és que plou èpoques de 6 mesos, 4 mesos, sense ploure ni una gota, i a continuació tenim la gran pluja. Transformar això en les demandes de la societat, que són les demandes de continu, necessitem beure, necessitem regar, etc. Comporta i exigeix una posada en pràctica de tecnologies de molt distint abast. Unes més elementals, unes altres tecnologies més contundents, però tot aquest conjunt de tecnologies és un dels elements característics del món mediterrani. Els valencians vivim en un territori d'extrems. Des de la carència d'aigua a la superabundància. La regulació dels cursos d'aigua ha estat imprescindible per a garantir-ne el subministrament. Diríem, per una banda, unes tecnologies que el que tracten és de reservar l'aigua. Aljubs, pous, sènies, uns que són d'aigua naixent i uns altres que són com a depòsit. Les sènies i els aqueductes ajudaven a distribuir l'aigua desviada i, a través de les séquies que la repartien, augmentar les terres regades. Els pous serviren per a extraure aigua del subsol per a suplir les mancances d'aigua dels paratges secs i abastir la població d'aigua potable i neta. Però hi havia terres que presentaven l'aspecte contrari. En compte de patir l'absència d'aigua, tenien sempre aigua estancada. Les marjals, els aiguamolls i les albuferes presentaven a la gent que vivia al seu voltant problemes de salut i malalties. Però amb el temps s'aprengué a dessecar-les. El drenatge és previ al rec, perquè si no drenarem, allò es convertiríem en un pantano. No es pot separar, per tant, les tecnologies d'escampar l'aigua de les que són després del propi drenatge. Les aigües de rec fan un recorregut marcat per la tecnologia humana. Primer, van a una séquia de distribució. I després d'inundar els camps i ser drenades, passen a un escorredor anomenat ESARP, que les arreplega per a tornar a distribuir-les pels camps i començar de nou el cicle. En la Vega del Segura arriba a fer-se 2, 3 i 4 vegades. L'aigua allí està fent una funció al mateix temps de llevat, està rentant la terra. Perquè si no fora així, és una serra que tenen molt salines, naturalment acabaria per ser un regadiu no sostenible. En un món bàsicament agrícola, on abastir-se d'aigua suficient era assegurar-se la supervivència econòmica, apareix la canalització de l'aigua i també la gestió per a distribuir-la. A les nostres terres, primer amb la cultura romana, després amb l'àrab, i finalment des del segle XIII amb la cristiana, es desenvolupen les comunitats de regants. Són institucions democràtiques en què el vot va lligat a la quantitat de terres que rega cadascú i on la gestió de l'administració de l'aigua queda a càrrec dels jurats de reg de cada comunitat
que garanteixen un repartiment proporcional de l'aigua. I ahí entraríem ja només exclusivament en una qüestió tecnològica. Ahí hi ha tota una qüestió de caràcter social que el que ha tractat és d'articular el conflicte. Perquè en última instància, al voltant de l'aigua, el conflicte no és l'excepció. Si se ha saltado un señor el turno de riego, no se lo ha saltado. Si ha sorregado el campo de abajo o no. Si le ha... en fin... Todas esas cuestiones diarias que son pequeñas pero que a veces pueden generar conflictos muy graves, y estas instituciones son fundamentales para pacificar el uso del agua, porque los propios regantes eligen a sus representantes y a sus miembros, si no los gustan pues los cambian. Los que están ahí al frente de estas entidades y de estos jurados al final son los hombres buenos del pueblo, que generan un cierto consenso por parte de todos en que son hombres sensatos, razonables y prudentes, o con un cierto liderazgo, una capacidad para resolver los temas. En l'ús de les aigües sempre hi ha hagut prioritats d'usos, ordenats atenent a les necessitats més bàsiques. Primer, l'ús de boca per a beure les persones. Després, els abeuradors dels animals. Més tard, el llavador, el molí... I així, generant una jerarquia d'usos i reutilització de la mateixa aigua. Estos coneixements i ordenacions al voltant de l'aigua s'han transmès de pares a fills al llarg de segles. Des de l'edat mitjana fins a principi del segle XX, la iniciativa i el finançament de la construcció d'infraestructures de séquies de rec ha sigut col·lectiva, impulsada per les comunitats de regants a través dels ajuntaments. Durant tota l'època foral, els regadius valencians, llevat del cas de l'Horta de València, estan controlats a escala municipal per les comunes que venen a coincidir en les autoritats municipals. I n'hi ha una gestió de l'aigua a escala municipal, no sols de l'aigua de reg, sinó també dels altres usos que n'hi ha, de l'aigua de boca, dels abeuradors, etc. Hay un aspecto que casi nadie cae en cuenta cuando piensa en el tema del agua, y es que, igual que para que un banco funcione bien, no es importante tener grandes cajas fuertes ni nada de eso, sino cómo gestiona uno el dinero. Para que la gestión del agua sea buena, la gestión en sí misma es importantísima, aparte de las infraestructuras. No sirve de nada hacer grandes embalses o grandes canales o grandes tuberías o grandes plantas de depuración si después la gestión conjunta e integrada de todo eso no se hace bien y no da el rendimiento esperado esa inversión que se ha hecho. Per a un just repartiment de l'aigua fa falta una autoritat que li doni suport. I en aquest sentit, el Tribunal de les Aigües de València és un cas exemplar. Cada propietari de terra pot gastar aigua per a regar, en proporció a les terres que té i al moment que li toca. Són mesures per a afrontar entre tots l'escassesa d'aigua amb solidaritat. Si hi ha conflicte, el tribunal intercedeix en la solució. És una institució centenària que agrupa les comunitats de regants de l'Horta de València i amb un prestigi internacional no sols per la seva organització, sinó per l'experiència acumulada de segles de funcionament ininterromput. Bueno, el Tribunal de las Aguas tiene su propia historia, tiene su antigüedad y es una institución venerable. Que esperemos que pueda responder a los usos que se hace del agua en la huerta valenciana. El valenciano que acusa a otro porque ha hecho un uso indebido del agua, pero que puede llegar a ponerse de acuerdo con aquel sin necesidad de que medie la abogacía, ¿no? Y otro tribunal que no sea un tribunal popular. I ahí sí que cal dir que el món mediterrani aporta un fons cultural, segles de cultura, de gestió del conflicte, de gestió de la proporció, de com resoldre els primers, els últims. El que cal dir és que la infraestructura, per ella mateix, pot ser gestionada de moltes maneres distintes.
La xarxa de séquies i canals es va estendre cada vegada més. La séquia reial del Xúquer va ser la primera, la més antiga i la més important de totes les que avui aprofiten l'aigua d'este riu. En els seus 54 quilòmetres de llargària, rega més de 20.000 hectàrees, repartides en 21 municipis. Els sistemes de canalitzacions es van anar fent cada vegada més complexos, fins que es plantejà connectar les xarxes d'uns rius i d'uns altres per a compensar les deficiències territorials d'aigua. El fet d'intentar portar aigua d'altres conques hidrogràfiques, excés, anem a dir, deficitàries, també és una cosa que ja coneixem en aquestes terres des de temps immemorial, des de fa segles. El Xúquer ja es va intentar portar aigües seues al Vinalopó a l'època mitjana. La xarxa també va anar diversificant els usos, ja que no totes es dedicaven al regadiu. Algunes canalitzacions, com el canal Xúquer-Túria, el transvasament Tajo Segura i la comunitat de Taivilla, a més de regadius, estan avui dia donant també servicis a consums urbans. Entre rius, pantans, canals i séquies, es va conformant una conca hidrològica amb una problemàtica cada vegada més unificada. Un dels trets més rellevants de la conca del Xúquer i tota la seva àrea d'influència territorial és la relació hidrològica que s'estableix entre la diversitat de rius, rambles, aiguamolls i aqüífers que la formen, així com la mútua dependència que hi ha entre les aigües superficials i subterrànies del riu. De forma que accions que se hacen aparentemente que no tienen nada que ver con el río, como pueden ser grandes explotaciones desarrolladas en acuíferos, influyen sobre los caudales. Por ejemplo, grandes extensiones de regadíos que hay en la ribera influyen también sobre los caudales y sobre las masas de agua de humedales como la Albufera, el Parque Natural, etc. A mesura que els sistemes de distribució d'aigües i de regadius es feren més complexos a l'estat espanyol en el segle XX, aparegueren les confederacions hidrogràfiques i la Direcció General d'Obres Hidràuliques per a regular els usos de l'aigua i tractar d'establir un equilibri hídric en zones cada vegada més àmplies, de manera que els excedents d'aigua d'un territori pogueren ser utilitzats en un altre que en fora deficitari. Actualment, en conques com les del Xúquer o del Túria, en els cicles de sequera poden plantejar-se dificultats transitòries de disponibilitat d'aigua. Són diferents els problemes del Vinalopó o el Segura, on el dèficit d'aigua és constant i es necessiten aportacions suplementàries d'aigua per a abastir les necessitats del territori. La situació, per exemple, del riu Segura és el millor exemple de com s'ha pogut ultrapassar el llindar ambiental que existia en quant a l'ús dels recursos. S'ha arribat a una situació de sobreexplotació dramàtica i el riu Segura, a hores d'ara, en el seu pas per la Comunitat Valenciana, no existís. El Segura és l'únic cabdal d'aigua del sud-valencià que neix fora de l'àmbit valencià, com pot ser el Xúquer o Túria i tal. És l'únic riu al·lòcton, diguem. Però ve molt castigat, des de sempre ha vingut molt castigat per l'explotació sistemàtica que ha patit el Segura a l'Horta de Múrcia. Aleshores, venia ja amb un cabdal molt disminuït. I per això el sistema de rec que es va crear, que es va configurar al Baix Segura, Oriola i tot el seu entorn, és un sistema capaç de recollir totes les aigües sobrants, un sistema de séquies i de sarps, i tota l'aigua que va surant sempre té un receptàcul on és aprofitada per tal de donar rec també a tota la terra possible. Els regadius directes del riu Vinalopó es remunten a l'època romana. Però fou a mitjan segle XX quan s'amplià la superfície de regadiu amb la instauració del raïm de taula, coincidint amb l'arribada d'una forta immigració des del centre d'Espanya per a treballar al camp i al calcer, s'augmentà el consum d'aigua amb una explotació molt intensa de recursos de la zona. Per a abastir els nous regadius i el creixement demogràfic, s'extragué l'aigua dels aqüífers del Vinalopó i ara estan en una situació de sobreexplotació molt greu. El segle XIX arriba a una situació límit en molts rius, perquè s'han anat expandint els regadius des de l'època islàmica, s'han creat moltes séquies noves, n'hi ha hagut una important expansió demogràfica al segle XVIII, i al segle XIX continuen molts nuclis, moltes poblacions pressionant per construir les seves séquies.
i al Júquer, i al Túria, i en altres àmbits, s'arriba a una situació límit respecte als recursos. És a dir, és impossible ja construir noves sèquies, o és molt difícil, perquè de seguida els usuaris d'aigües amunt o d'aigües avall es queixen perquè són més a repartir en el riu. A finals del segle XIX s'aprovà la primera llei d'aigües espanyola, davant un context social i econòmic on la demanda d'aigua era cada vegada més complexa per l'expansió de les ciutats i el desenvolupament de la indústria. A partir d'aleshores, les comunitats de regants s'encarregarien de gestionar l'aigua per a rec i s'independissin dels ajuntaments. Al 1926 es crearen les confederacions hidrogràfiques per a regular l'aigua de rius, llacs i aqüífers. Al territori valencià disposem de la del Segura i la del Xúquer. El primer és l'únic riu que té una confederació pròpia. Els altres rius valencians estan gestionats per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Esta confederación se diferencia de confederaciones, por ejemplo, la del Tajo o la del Ebro, por cuanto que el número de ríos que hay en ella es mucho mayor, porque son todos los ríos de la vertiente mediterránea que van desde el Cenia, que es el que está pegado ya con el Ebro, en el norte, hasta el Vinalopó y Alacantí, que son los sistemas que están más al sur. Y comprende tanto ríos más o menos largos, como pueden ser el Júcar, el Túria, el Mijares, que discurren por varias comunidades autónomas, como ríos cortos, que incluso algunos de ellos están secos la mayor parte del tiempo y que algunos de ellos incluso discurren solamente por la comunidad autónoma valenciana. La segona meitat del segle XX visqué l'explosió del turisme, la indústria i l'agricultura. Això feu necessari trobar noves fonts d'abastiment per a no detindre el creixement econòmic. Y la verdad es que la situación de estas cuencas cortas no es la más idónea como para poner grandes embalses porque inundan zonas muy, muy extensas. Entonces, lo que se podía hacer básicamente se ha hecho. Per a abastir les necessitats es busquen aportaments suplementaris. Amb el Pla Nacional d'Obres Hidràuliques de la Segona República es plantejava solucionar les carències del sud-est espanyol amb dos grans transvasaments, un des de la capçalera del Tajo i la possibilitat d'un altre des de la desembocadura de l'Ebre. Els estudis per a realitzar este últim no es feren fins al 1969 i entrà a formar part del Pla Hidrològic Nacional de 1992 per a derogar-se en el 2004. El disseny del projecte i la seva derogació ha suposat el conflicte més gran al voltant de l'aigua entre la nostra comunitat i les autonomies limítrofes, en el qual participaren diverses veus: polítics, regants, ecologistes, constructors. En el 1968 s'inicià l'aqueducte Tajo Segura des de la capçalera del primer, passant pel pantà d'Alarcón. Això possibilità que comarques alacantines transformaren en regadius zones que abans no estaven conreades i crearen grans extensions de terreny amb una agricultura molt tecnificada, competitiva i moderna. Abasteix també aigua per a beure a més de 2 milions de persones entre Alacant i Múrcia i genera 60.000 llocs de treball. L'Estat combatia així la fam que havia patit el poble anys enrere. El trasvase Tajo Segura és un projecte interessantíssim. La major infraestructura hidràulica de nuestro país. És un projecte molt viejo. És un projecte que, com tal projecte, surge en el año 33 con el Plan Nacional de Obras Hidráulicas dirigido por Lorenzo Pardo durante un gobierno socialista. Ha sido un proyecto que ha atravesado la práctica totalidad de la historia económica de España durante el siglo XX. Es decir, ha atravesado tres regímenes políticos: la República, la guerra, la dictadura y la actual democracia. La idea del transvasament Xúquer-Vinalopó es molt antiga, pero no comenzó a materializarse fins a principi d'este segle. L'execució del projecte ha estat marcada pel conflicte social, perquè cada vegada els rius duen menys aigua. La falta de pluges pel canvi climàtic ha provocat que les aportacions d'aigua a les conques estiguen disminuint, raó per la qual el riu Xúquer ja no és el que era. A més, s'ha incrementat el cultiu del regadiu a Castella-La Mancha, utilitzant les aigües dels aqüífers de la conca del Xúquer. Estamos hablando del acuífero de la Mancha Oriental, que es bastante extenso.
si no recuerdo mal, creo que tiene del orden de 3.000 kilómetros cuadrados, y por lo tanto la relación del acuífero con el río se produce en un tramo bastante largo, desde el embalse de Arcón hasta más o menos la presa de Molinar. A l'estiu, des del pantà de l'Arcón, la Unió Sindical d'Usuaris del Xúquer amollava en la dècada dels 80 10 milions de metres cúbics d'aigua per a regar les terres de la ribera del Xúquer en la Comunitat Valenciana. I n'arribaven 20 milions de metres cúbics, ja que l'aqüífer del Xúquer aportava al cabal superficial del riu de 7 a 8 milions de metres cúbics a l'estiu i de 12 a 13 a l'hivern. Es un tramo que, dependiendo de las circunstancias y debido a las fuertes extracciones que se producen en el acuífero de la Mancha Oriental, pues hay épocas del año en que no es ganador, sino que pierde, de forma que el caudal en Los Frailes o en Cuasiermas, que es un punto intermedio, pues dependiendo del año, pues puede llegar a ser bastante bajo, a pesar de que a lo mejor se esté desembalsando agua de Alarcón. Y puede ser bastante bajo precisamente porque el agua se infiltra hacia el acuífero. Esto sucede sobre todo en verano. S'ha invertit el règim del riu. Abans, l'aqüífer abastia el cabal. Però l'extracció d'aigua dels pous fa que ara siga el riu el que ha d'abastir a l'aqüífer. Això ha generat tensions entre usuaris tradicionals de la conca del Xúquer i els de Castella-La Manxa, amb repercussions molt importants en el transvasament d'aigua del Xúquer al Vinalopó. Els conflictes dels transvasaments, per exemple, en realitat és sempre la mateixa història. El que té l'aigua no vol cedir-la, no vol cedir tanta, i el que la vol rebre vol arrogar-se com més siga possible. No? I això ha passat, per exemple, en el cas del Xúquer Vinalopó, des que començà a pensar-se en un trasbassament similar en el segle XIX. I estem igual. Davant les dificultats per a incrementar els recursos d'aigua mitjançant els sistemes tradicionals de transbassaments d'aigua d'un riu a un altre, s'ha presentat l'opció de les dessaladores com a recurs en la fabricació d'aigua dolça per tal de combatre l'escassesa i afrontar les noves demandes, tot i que la seva utilització ve limitada pels costos energètics i mediambientals que presenta. Independentment dels plantejaments més o menys polítics, està clar que la realitat és que va augmentant el número de desaladores perquè... Pues perquè soluciona el problema sense tindre en compte altres aspectes. Si plou, si no plou, o si hi ha problemes socials o no hi ha problemes socials. Entonces, per a mi, hi ha una expansió clara en aquesta tecnologia que continuarà. El que cal demanar és que, bueno, que n'hi hagi una estratègia raonable de diversificació de les fonts de subministrament. És a dir, ni els trasbassaments ho solucionen tot, ni la desalació ho soluciona tot. Los temas del agua se han complicado muchísimo en los últimos 70 u 80 años, se han complicado muchísimo. ¿Cómo era la gestión del agua anteriormente? Pues básicamente era una sociedad que con el agua pretendía obtener un grado de desarrollo que le permitiera un nivel económico pues decente, ¿no? Queremos seguir desarrollándonos, pero queremos seguir manteniendo una agricultura, porque el sector agrícola pide mantenerse e incluso ampliarse muchas veces, pero seguimos queriendo hacer crecer el sector turístico, queremos hacer crecer el sector urbano, queremos hacer... Y encima, además, queremos tener nuestros ríos lo mejor posible. Bueno, pues el agua que tenemos es finita y no da para todo eso a la vez. Y entonces, el problema está en que la sociedad ha tomado conciencia de los problemas, soluciones para todos los problemas, pero no tiene muy claro hacia dónde quiere ir en términos de cuál es nuestro modelo de desarrollo. Todo a la vez no lo vamos a poder tener. Hay que darse cuenta de que hay que hacer un uso integrado de los recursos, hay que procurar utilizar el agua de distintas fuentes, viendo las características beneficiosas de cada una de ellas y los perjuicios o los inconvenientes de cada uno de ellos, y todo esto integrarlo. La distribució de l'aigua per séquies i canals ha fet de les nostres terres un lloc pròsper i culte. A pesar d'un règim de pluges intermitents i una xarxa hidrogràfica de rius poc cabalosos, hem hagut d'aprendre a distribuir l'aigua amb justícia i equitat, a utilitzar-la amb una jerarquia de prioritats molt sàviament establertes, a haver de gestionar-la d'una forma col·lectiva que ens ha permès un ordre social de col·laboració, diàleg i solidaritat. Al llarg de la nostra història,
amb l'acumulació de tots els esforços en la canalització i govern de les aigües, hem rebut un patrimoni hidrològic i cultural singular, únic en el món i sostenible durant milers d'anys. Els temps, però, canvien, i l'envergadura dels canvis actuals fa que la problemàtica de l'aigua al nostre territori siga molt complexa. La història ens ensenya que la civilització, amb la ciència, les lleis, la tecnologia i la informació, aconseguís superar-la. Serem capaços de trobar una opció que integre totes les variables i que permeta un subministrament d'aigua estable, útil i sostenible?